Al mes d'abril s'inicia la campanya de les declaracions de l'impost sobre el patrimoni. L'impost sobre el patrimoni només l'ha de presentar, en el cas de Catalunya, qui tingui un patrimoni net superior als 500.000 euros, dels quals hem pogut excloure els primers 300.000 euros de l'habitatge habitual. Es paga entre un 0,21% i el 3,48% de la base. Així, per exemple, un contribuent amb un patrimoni de 750.000 euros, del que descomptem els primers 500.000 euros, pagaria 612 euros amb un cèntim. Patrimoni són els diners, les accions, els fons d'inversió, qualsevol actiu financer, els immobles, encara que estiguin a l'estranger, i qualsevol vehicle, vaixells, joies, obres d'art, etc. Cal considerar que també del patrimoni es poden restar els deutes, qualsevol deute del qual sigui titular el contribuent. I el patrimoni es valora sempre en data 31 de desembre. Saps que hi ha persones que no saben que han de fer declaració de patrimoni perquè no s'han parat a pensar mai en quin és el valor d'allò que tenen? El que passa quan no es presenta l'impost sobre el patrimoni és el que passa quan no es presenta qualsevol impost, que al fer-ho fora de termini pots tenir una sanció, recàrrec i interessos. Demanen si estàs obligat.